Diuen que amb les càmeres divendres en directe l'Atlètic Balears cercarà contra l'Egea el primer triomf d'aquesta segona volta. El darrer fitxatge, Rodrigo Cuenca, encara no ha entrenat i no podrà redebutar com a balearic el duel contra els aragonesos. El paraguaià en retorna mentre Carlos Expósito prepara el seu comiat. El lateral dret es va incorporar aquesta temporada i va ser titular, de fet, a l'inici de curs, però ha perdut protagonisme pel bon rendiment de Quique López. Avui ha conversat amb el director esportiu, amb Patrick Meso, per negociar la seva sortida. Mentrestant, el míster Manex Mandiola s'ha mostrat aliè als moviments del mercat de fitxatges. Yo creo que él es un delantero, creo. Bueno, eso dice él, por lo menos, ¿no? Ya te digo, es que no le conozco, entonces no sé ni... No te puedo hablar de algo que desconozco. Sé que lo han traído, pero nada más. Creo que están negociando la salida, pero bueno, el club creo que ha valorado que podía ser la baja que menos se iba a resentir el equipo. I a l'actualitat purament esportiva es confirma la baixa sensible de Canario, que arrossega molèsties que ja l'impediran acabar el partit contra l'Alcoyano. Manix no vol forçar un dels seus referents i ha entrenat al marge del grup. També hem vist com el tècnic ha xerrat amb el darrer nouvingut, el porter Manu Herrera. De moment, però, el tècnic basc no farà cap relleu entre els tres pals per mor de les darreres actuacions de Karl Klaus. L'alemany seguirà com a titular davant l'Egea, un novell a la categoria que suma dos triomfs consecutius i ja va sorprendre els balearicos a la primera volta. És un equip que, bueno, recién ascendido, con poco presupuesto, pero bueno, ya allí nos ganaron, venían de ganar a Barcelona, esta vez vienen de volver otra vez a ganar a Barcelona, entonces yo creo que tiene una carta de presentación y un aval que hace que ya podemos ponernos las pilas y jugar cerca de nuestra mejor versión si queremos sacar el partido adelante.